Fa unes setmanes em vaig topar amb un problema matemàtic que vaig trobar preciós i que crec que és meravellós per demostrar com funcionen les demostracions matemàtiques. L'enunciat és el següent. Sigui P un nombre primer més gran que 3. Aleshores, es pot demostrar que P quadrat menys 1 és múltiple de 12. En aquest vídeo veurem, després de la intro, la demostració d'aquest problema. Benvingudes i benvinguts al canal, soc el bon Joan Morinse de Caló i aquest és el primer problema matemàtic del canal. Abans de començar amb la demostració, recopilarem tota la informació que tenim sobre els nombres primers. Els nombres primers es defineixen com aquells nombres naturals més grans que 1 que són únicament divisibles per ells mateixos i per 1. Per tant, tindríem els nombres primers 2, 3, 5, 7, 11 i un llarg etc. Fixeu-vos que, si agafem només els nombres primers estrictament més grans que 3, podem anunciar les següents afirmacions. Els nombres primers més grans que 3 són sempre imparells, ja que si fossin parells serien divisibles per 2 a més de per ells mateixos i per 1, i per tant no serien nombres primers, i també els nombres primers més grans que 3 no són divisibles per 3, ja que si ho fossin serien divisibles per ells mateixos per 1 i per 3, i per tant ja no serien primers. Amb aquesta informació i aquestes afirmacions ja tenim suficient informació per demostrar que per tot nombre primer P més gran que 3, P quadrat menys 1 és múltiple de 12. Sigui P un nombre primer més gran que 3. Aleshores, utilitzant la igualtat notable a quadrat menys b quadrat és igual a menys b per a més b, l'expressió P quadrat menys 1 es pot reescriure com el producte de P menys 1 i P més 1. Fixeu-vos que P menys 1 i P més 1 són, respectivament, el nombre anterior i el nombre posterior al nombre primer P. Aleshores, havent establert prèviament que tots els nombres primers més grans que 3 són imparells, aleshores P menys 1 i P més 1 són nombres parells. Recordem que si agafem un grapat de nombres naturals seguits, sempre hi trobarem la seqüència parell, imparell, parell, imparell, de manera que tot nombre imparell està sempre entre dos parells i tot nombre parell està entre dos imparells. Per tant, si P menys 1 i P més 1 són parells, podem escriure'ls com 2n i 2m respectivament, ja que en ser parells, cadascun és un nombre, sigui quin sigui, multiplicat per 2. Seguidament, fixem-nos que estem treballant amb tres números seguits, P menys 1, P i P més 1. Per definició, cada tres nombres naturals seguits hi ha un que és múltiple de 3. Tenim 1, 2, 3 que és múltiple de 3, 4, 5, 6 múltiple de 3, 7, 8, 9 múltiple de 3, etc. Sabem que P en ser primer no és múltiple de 3, de manera que P menys 1 o P més 1 ha de ser, a més de parell, múltiple de 3. Veiem primer el cas en què és P menys 1 el nombre que és múltiple de 3. Aleshores, si és parell i múltiple de 3, P menys 1 és 2n, però també és 2 per 3 n', on n' és en algun altre nombre. Essent aquest el cas, P menys 1 per P més 1 és 2 per 3 per n' multiplicat per 2 per m, que és igual a 12n', és a dir, un nombre múltiple de 12. Passa exactament el mateix si és P més 1 el que és alhora parell i múltiple de 3. P menys 1 és 2 per n i P més 1 és 2m i a la vegada 2 per 3m', de manera que P menys 1 per P més 1 són 12nm', que també és un nombre múltiple de 12. Per tant, amb això demostrem que per tot nombre primer més gran que 3, el seu quadrat menys 1 és múltiple de 12. De fet, aquesta propietat la podeu comprovar per qualsevol nombre primer més gran que 3. Si agafeu el nombre primer 5, el seu quadrat menys 1 és 24, que és 12 per 2. Si ho fem amb 7, el seu quadrat menys 1 és 48, que és 12 per 4. O si agafem un nombre primer més gran, 41, el seu quadrat menys 1 és 1680, que és 12 per 140. Així doncs, aquest problema ens dona una propietat dels nombres primers que potser molts de vosaltres desconeixíeu. Seguint la lògica que hem utilitzat en aquesta demostració, es pot demostrar per tot nombre primer P més gran que 3 que P quadrat menys 1 no és només múltiple de 12, sinó múltiple de 24. Podeu trobar la condició que ens falta per demostrar-ho? Deixeu-ho als comentaris. Si us ha agradat la demostració, deixeu també un m'agrada, subscriviu-vos al canal i compartiu el vídeo i fins la propera. Adeu amics!